Tots els inputs que ens arriben ens fan odiar les nostres tetes, o sigui, ens fan avergonyir de les nostres tetes, perquè la publicitat, les marques de roba interior sempre són un tipus de tetes. Clar, això ens fa créixer volent tapar les tetes o si les hem d'ensenyar, doncs allà els push-ups, no sé quines històries, que és com, per favor, o sigui, quina pressió tenen les pobres tetes. No he conegut mai cap dona que em digui sí, ole, a mi sempre m'han agradat les meves tetes i no he tingut mai cap problema. De fet, jo recordo quan tenia 17 anys les meves companyes dir ai, m'agradaria tenir les tetes d'una altra manera, i les tenien sanes, i jo pensava, hòstia, però si tingués el meu problema. I més que extirpar un pit me'l van buidar, diguéssim, me'l van buidar tot perquè estava tot afectat. Aquesta història em va passar quan tenia 17 anys i en aquell moment ho portava molt en secret. Jo vaig portar una pròtesi de silicona durant uns anys, tenia moltes ganes de treure-me-la perquè no la suportava i quan m'anava a operar per treure-me-la, de cop vaig sentir la necessitat de dir-ho. Tot ens porta a tenir dues tetes i que siguin d'aquesta manera i els metges et diuen que et posis una pròtesi de silicona, però hi ha altres opcions i fins i tot hi ha l'opció de deixar-te estar i també està bé. De fet, hi ha un projecte molt interessant que es diu Proyecto Tetas, que són fotos de tetes de veritat. I clar, allà hi ha unitetes, tetes grans, petites, tortes, una mirant aquí, tetes tubulares, amb els mugrons grans, petits, estries, pèls. I és com, vale, això és el que necessiten les noies i les dones, dir, vale, les meves tetes són normals.